Avui hem vingut a Autopòdium a recollir el rutilant i innovador Volkswagen ID3, el primer vehicle de la denominada família d'elèctrics ID, amb el qual han sorprès el mercat gràcies al seu disseny fresc i les seves sorprenents prestacions i solucions tecnològiques. Amb ell viatjarem fins a Llagostera, al restaurant Cala Maria, per poder degustar el que ens prepararà el xef Martí Rosàs. Allí gaudirem d'un espai idíl·lic en una masia del segle XVII situada just al costat de la Via Verda que uneix Girona amb la Costa Brava i on els comensals sempre compten amb una cuina catalana però de toc modernista, amb els gustos de sempre però utilitzant tècniques actuals per tractar productes de temporada, ecològics, de comerç just i fins i tot amb verdures collides de l'hort de casa seva. Això té molta potència, eh? Mira, ara accelero per poder adelantar i, hòstia, és impressionant la facilitat que avança qualsevol cotxe. La sensació de primera d'arrencada és molt xula, és de molt fàcil conducció, és un cotxe que, hòstia, és diví. La sensació d'estar conduint i no sentir ni gota de fresa és impressionant. Jo crec que cap aquí és cap on hem d'anar, eh? Que té una pantalla impressionant, de fàcil tàctil, de fàcil funcionar. I ara anem a fer unes quantes curves, anem a pujar cap aquí, cap a Sant. Bé, Martí, què t'ha semblat l'ID3 i quin plat ens prepararàs pel que t'ha inspirat aquest model? Bueno, m'ha agradat molt el tipus de conducció, realment té una sortida impressionant i a més el bo que té també és que s'agafa molt bé les curves, hem fet una estona de curves i m'ha agradat molt. El plat que jo he pensat, lligant una mica amb la sostenibilitat i la temporalitat, que la Maria sempre utilitza en producte de temporada, farem una amanida, una cosa molt senzilla, que tingui un punt així divertit i fort, i farem una amanida de temporada, uns enciams de l'hort, una mica de figa, uns bolets que ara és temporada i una mica de formatge fresc també de Llagostera. I ho acabarem per donar-li un punt així més divertit, amb una mica de cesa, amb porrader i sal i un rajolinet de ratafia. Perfecte. Molt bé, doncs som-hi. Doncs què t'ha semblat el plat? Bé, m'ha semblat un plat molt simple, amb un molt bon producte i amb aquesta capacitat de frescura que té aquesta amanida, no? Bueno, el que procurem fer a Cala Maria és això, triar el producte, procurar pels productors, busquem sempre un producte bo, net i just, que som de quilòmetre zero de Slow Food, i una mica és el que cal, el producte de temporada i producte fresc. Que restaurants és el que fem.